la decisió tan precipitada que ha pres el Consell i Fabra tenen que veure també en que en aquests moments hi ha una investigació en el jutjat que té que veure en Gürtel, la visita del Papa i Radio Televisió Valenciana. Com saben vostès, en aquests moments el jutge ha declarat secret i va demanar unes investigacions a la Radio Televisió Valenciana. No seria d'estranyar que el que se vulgui és ocultar informació, que se vulgui destruir proves. No seria d'estranyar perquè és evident que en aquests moments estem assistint a una absoluta vulneració dels drets més fonamentals dels ciutadans.